Molta gent coneix jaciments històrics com aquest, que és el poblat íber d'Ullastret, o aquest, que és el jaciment grecorromà d'Empúries. Però poques persones coneixen el que hi ha just aquí al darrere. És un dels jaciments més importants de l'època tardoromana, colgat sota terra, desconegut, i que un equip d'arqueòlegs de la Universitat de Barcelona ha posat en valor. Han descobert qüestions molt interessants que us explicaran ara mateix. Estem a Sidillà, un jaciment que té una dilatada cronologia des de segle IV fins a segle, mitjans de segle XI. Doncs, si us sembla, anem a mirar per parts les diferents coses que té. Estem a dintre de l'església, que és una de les parts d'aquest jaciment. Una església que sempre s'havia pensat que era romànica o preromànica i que de la recerca que heu fet doncs heu descobert que és anterior, no? Segurament. El lloc és el que seria ja la part residual segurament d'una vila i el que seria l'inici de la zona de necròpolis de la vila, el qual ho han pogut veure amb el projecte. Diguem, a l'extrem del turonet, d'aquesta mena d'esperó que fa, que després veurem, doncs acabem al final trobant-hi un gran mausoleu. Quan nosaltres arribem ja havia patit o s'havia realitzat aquí una primera extracció de sorres. Realment l'església estava pràcticament coberta per la sorra i s'entrava a dins de l'església per dalt per la teulada com si fos un celler. Sortim a fora de l'església i anem a veure aquestes restes que s'expandeixen. Abans ens parlaves d'un poblat al voltant de l'església. Què és aquest poblat? Quina funció feia? En realitat l'església sembla que és l'inici de tota aquesta fase de l'assentament i després genera l'aparició d'aquest poblat. Llavors la sort del poblat ha sigut la invasió de la duna per la seva conservació, però el que nosaltres estem trobant és que té una vida molt curta, és molt poc el que hem trobat. Pràcticament sobre la roca, pues, llocs on s'ha fet més o menys foc, i ens resulta una mica estrany o difícil d'entendre si realment és un poblat en el sentit estricte del terme, és a dir, un lloc d'habitació on la gent es viu i treballa, o si és algun altre tipus de cosa, més un grup d'habitacions que acaben tancant-se entre elles i configurant un urbanisme una mica més complex, que s'acaba complicant per el que us explicava abans la doctora Ripoll, d'aquest intent com de defensa davant de la duna, que acaba sent una defensa que no serveix per res perquè la duna ho invadeix i ja no hi tornen. Després del poblat anem al tercer, l'altre tercer element, que seria doncs, aquesta coneguda com Torre de Sant Sebastià, que malgrat que el nom sigui Sant Sebastià no és una església. Què és aquest edifici? En origen té tot l'aspecte de que sigui una construcció de la necròpolis tardoromana. I llavors el que sí que s'ha vist bé, a pesar de lo molt perdut que està per destruccions, saqueig, o bé de saber el que se li ha passat a l'edifici, és que l'edifici, al moment de la seva construcció, ja té al voltant i formant part de la mateixa construcció tota una bateria de tombes. L'edifici després, encara no ho sabem perquè no hem excavat l'interior, pues té una utilització que no sabem quan acaba, però al final està tot cobert per la duna, i la duna pues sabem que comença a invadir tot el conjunt pues al llarg del segle XI. Un cop hem fet tota aquesta ruta pels diferents elements d'aquest jaciment, encara queda molt per descobrir, no? Hem d'aprofitar tots els instruments que puguem per continuar treballant, perquè pot oferir molts nous coneixements pel que és les aglomeracions del pas de l'antiguitat tardana al món medieval. És un jaciment, a veure, crec que excepcional justament per fer un estudi d'aquest tipus, que crec que mereix un lloc, almenys entre el que són els conjunts empordanesos, gironins, ocupa un lloc important per l'arqueologia medieval catalana, segur.